Soc a Passeig de Gràcia. Aquí s'hi poden veure dos dels edificis d'estil modernista més importants de Barcelona. Aquests són la Casa Batlló i la Pedrera. Les dues són obra del famós arquitecte Antoni Gaudí. Aquest nom us sona, oi? Si viviu a Barcelona o a Catalunya, segur que sabeu identificar les obres realitzades amb la tècnica del trencadís. Ho coneixeu? Consisteix en un mosaic de ceràmica trencada i que va ser molt famós a l'època modernista. Mireu, que us ho ensenyo. Al llarg del Passeig de Gràcia hi ha un total de 32 bancs, que al veure'ls segur que us han cridat l'atenció. Aquests 32 bancs també tenen fanals que il·luminen aquest carrer principal. Us deixo que ho mireu de més a prop, però poseu-hi atenció i mireu-lo amb deteniment. Heu vist com està decorat? Sí, efectivament, amb la tècnica del trencadís. Van ser construïts l'any 1906. El seu arquitecte clarament va ser Antoni Gaudí. No, perdoneu, és cert, sempre atribuïm moltes obres a Gaudí, pensem que la majoria són d'obres d'ell, però realment no n'és el creador. Aquests fanals són les obres més conegudes de l'arquitecte Falqués i Orpí. El fanal de ferro va ser realitzat al taller de Manuel Ballarín. Una curiositat és que, igual com li va passar a Gaudí, tant després de construir la Pedrera com dels fanals, no agradaven als ciutadans de Barcelona. La gent va criticar molt a Falqués, l'arquitecte, ja que l'estil dels fanals no agradava gens. Fins i tot li van arribar a dir: si tornes a fer una cosa així, et penjarem del pal del fanal. Sovint veiem l'estil modernista i principis del segle XX, any 1900, i automàticament pensem que és obra de Gaudí. Ara, acabo de recordar una història que em van explicar de la mateixa època. Us agraden els animals prehistòrics? Veniu, que us ho vull explicar.